No deixem la política garriguenca perquè, tal com els avançàvem ahir, l'exregidor d'Iniciativa per Catalunya Verds, Quim Fornés, serà el cap de llista d'En Comú Podem per les eleccions municipals del mes de maig. A diferència de 2019, aquesta vegada sí que hi ha hagut acord amb Podem i la Garriga per presentar una llista conjunta. Així doncs, En Comú Podem i Podem aniran en una candidatura única a les municipals amb l'objectiu d'evitar la dispersió del vot i aconseguir tenir representació al consistori. Després de 12 anys fora de la primera línia política, Quim Fornés serà l'encarregat d'encapçalar el projecte. Tindrà com a número 2 Marina Bruguera, candidata de Podem la Garriga, després de guanyar les primàries del partit el passat mes de novembre.